Ahir es va presentar a la Cambra de Comerç del Berguedà el projecte Reempresa, una iniciativa que vol crear un mercat organitzat i transparent de compra-venda de petites i mitjanes empreses, per tal que nous empresaris no hagin de dedicar esforços per la creació d'una nova empresa i puguin fer-se càrrec d'empreses que han tingut ja una viabilitat econòmica durant un període. Impulsat per la SECOT i amb el suport de la Diputació de Barcelona, serà desenvolupat al Berguedà pel Servei d'Innovació i Empresa del Consorci de Formació i d'Iniciatives CERS Berguedà. Segons Antoni Abad, president de SECOT i del Centre Reempresa de Catalunya, és necessari que les persones emprenedores assumeixin més risc i aprofitar les oportunitats empresarials que representa pels reemprenedors adquirir una empresa o un negoci ja en funcionament. Els objectius que es planteja el projecte Reempresa són el manteniment de llocs de treball i d'activitats empresarials, la creació d'un mercat transparent i just, la creació d'un nou servei per a centres d'assessorament empresarial i l'obteniment de resultats a curt termini. Ferran Civil, vicepresident primer de la Diputació de Barcelona i president del CFI, s'ha felicitat que el projecte hagi sortit de la iniciativa privada a la qual la Diputació de Barcelona es va sumar per donar-li suport. I també es va mostrar satisfet que el CFI de CERS Berguedà sigui el primer punt d'atenció del Centre Reempresa de Catalunya amb abast comarcal. Finalment, Albert Colomer, director del Centre Reempresa de Catalunya, va destacar els resultats obtinguts amb el que ja s'han realitzat 88 operacions i s'ha induït a una inversió de 4 milions d'euros. La iniciativa també fa possible que els actuals empresaris dels negocis que han de desaparèixer per no tenir viabilitat puguin vendre aquesta empresa a nous emprenedors i així treure'n un profit econòmic.